cantar, ¿eh? Espera, fuera, ya está. Ay, ve. Ay, bueno. Pues diga. Bueno, no. Para, no, para. Ahora, bueno, buen día, ¿ah? No, no, no. ¡Toma! Vale. Perdón. ¡Ahora! ¡Ahora! Bueno. Bueno. ¡Ponte! Bueno. Ya está. Comencé. Buen día, ¿está? ¡Pupa! Bueno. ¡A ver, está! ¡Ah! ¡Es el Yopiyu! ¡David! ¡Uy, verdita! ¡Perdona! ¡No me recordaba! ¡No voy todo sur malament! Presentació d'espectacle? No ho faré jo, com sempre, eh? No me'n recordava que avui el meu amic Yopiyu serà el presentador, que estàs nerviós. Ah, això es cura de seguida, amb un bon aplaudiment per Yopiyu. Bueno, bon dia. Ah, que estàs nerviós. Ai, més fort l'aplaudiment, sisplau, superfort. Ai, que espantat, és que impressiona, eh? Bueno, va, endavant. Què passa? T'has quedat sense veu? Això ho cura fortíssim aplaudiment, més fort encara. Vinga, endavant, presentació. Senyores i senyors! Oh, molt bé. Benvinguts a l'espectacle Sir Cruscus! Molt bé, aquí es diu l'espectacle Sir Cruscus. Què tractarà? Tractarà sobre el circ. Això mateix, tractarà sobre el món del circ. I qui farà l'espectacle? Ah, sí. Ara he de dir el teu nom. Això mateix, com em dic? Amb tots vosaltres, el pallasso, la Rusca Petrusca. No, la Rusca Petrusca no. Cruscus Petruscus. Cruscus Petrusca. No. Petruscus. Cruscus? Ara. Petrusquinha! Petruscus! Petrusquinha! Riuen. Si el riuen, per a mi no em fa gens de gràcia. Bueno, és igual, Ruscus Petrusquinha, és igual. Mira, avui dedicarem espectacle, com deia...